ja portem 3 anys participant, el que passa que aquest és el primer cop que ens hem posat les màscares, però bueno, perquè també és el primer cop que fan aquesta activitat. No hi ha màscara millor que una mascarilla. Molt bé. No? Clar, i així, a part, aprofitem la nit hidratant el cutis. Perquè així demà ja la tindrem perfecta. Perquè han vingut tots els convidats, no ha fallat ningú d'última hora i a més aquest any hem guanyat molt espai a la plaça i ens ha ajudat a ballar còmodament. Ha hagut gent nova, però entre tots ens hem ensenyat tots els passos i ha sigut molt divertit, molt coneixedor de persones i, bueno, és com gitanes, que es coneix a tothom. I ara seguir fent carnaval aquesta tarda? I tant, acte per acte. Molt bé. Visca el nuvi! Visca el nuvi! I bueno, ens vam apuntar una mica pels amics, tradició i bueno, és una cosa que està posant molt de moda ara també i també feia gràcia ballar-ho. I què us ha semblat? A mi molt bé. Jo sempre havia pensat que mai ballaria gitanes, més que res pel moviment del mocador i tot això, i l'any passat quan ho vaig veure en directe pues, va semblar molt, bueno, que fa molt poble i que està molt bé, que tots els joves participem. Espera, no em treu. La comissió aquest any hem decidit posar-nos cresta. Comencem, concurs de comparses 2013. Un fort aplaudiment per aquestes 3 comparses, un fort aplaudiment per totes les comparses que han participat i un fort aplaudiment també per vosaltres que heu estat aquí gaudint d'aquest carnaval. Arrel del que va passar els últims temps amb el dopatge i també perquè el ciclisme és molt actual i també les disfresses poden ser xules.